Les jornades en Sant Joan transcorren certa tranquil·litat, malgrat ser el segon aeroport de l'estat més afectat per la vaga dels pilots de Ryanair. La majoria dels que avui han fet cua en aquestes oficines era per qüestions quotidianes alienes a l'aturada dels pilots. Hi havia pocs afectats directes com ells dos. He intentat canviar el meu vol, però he de pagar més. Jo necessito el mateix preu. Aquí no hi ha ningú que em retorni els doblers i per la web no es pot fer. No sé on dormiré aquesta nit perquè el nou vol és demà de matí i no ens donen res. Al llarg del dia s'han anat acumulant retards de Son Sant Joan, però segons Aena, per dos factors, per estar en plena temporada alta i pel mal temps. Les tempestes també han llampegat a l'aeroport d'Eivissa. Tot i que la vaga afectava dos vols en Frankfurt, s'han hagut de desviar vols a Mallorca pel mal temps. Alguns passatgers es declaraven sortats per no patir la vaga, malgrat solidaritzar-se amb els pilots. No és bo per al turisme. Nosaltres venim de Los Angeles, és la primera vegada que volem amb Ryanair i no tenim ni idea sobre les vagues que fa. De moment tenim sort amb els vols. No és una cosa bona, però s'ha de pensar en els treballadors de la companyia i trobar una solució. El propi president del govern ha advertit via Twitter que vigilarà que es compleixin els drets dels afectats. Tenen dret a assistència i al reemborsament o transport alternatiu fins a la destinació final, a més de compensacions de fins a 600 euros. Augments salarials i millors condicions laborals són les reivindicacions dels pilots de Ryanair d'Alemanya, Bèlgica, Irlanda, Suècia i Holanda en vaga aquest divendres. Avui no es tracta de derrotar Ryanair, es tracta de dir a la gerència que és necessari que deixin de copejar els seus propis treballadors. Avui volem enviar un missatge clar a Dublín. Ryanair ha de canviar. Els passatgers afectats superen els 70.000, més de 14.000 a Espanya. Tots i els inconvenients, molts de viatgers donen suport als pilots. Crec que és un risc per a la seguretat si un pilot és contractat com a freelance i no es queda a casa quan està malalt, per la qual cosa crec que la vaga està justificada. Ryanair en un comunicat ha presumit d'haver actuat ràpidament reubicant els afectats o tornant els doblers del vol. Assegura que el 85% dels seus vols operen amb normalitat. En tot cas, manté que de moment no pensa cedir a les peticions laborals. A Espanya els pilots no fan vaga perquè aposten directament per la via judicial per reclamar que els seus contractes es regeixin per la normativa espanyola i no per la irlandesa, com passa actualment. Des de l'1 de juny, Ryanair ha perdut en borsa 3.600 milions d'euros. Avui l'acció s'ha tornat a desplomar i ha passat a la baixa la barrera psicològica dels $100.